Atenció, senyors, accident de trànsit, dos cotxes, una moto, senyalitzem zona de treball, gestionem bateries quan sigui possible i controlem punts calents. Cotxe B, sentit de marxa, vale, no hi ha víctimes a l'interior. Cotxe A, semivolcat, no ens apropem de moment, no hem pogut descartar encara risc elèctric. Un vessament aquí sota. Rebut víctima conscient. D'acord, rebut físic 1. Vale, aquest vessament d'aquí de què és? Descarto risc elèctric, podem controlar la resta dels riscos. Vale, podeu controlar riscos. Comencem estabilització primària. Tenim una víctima conscient, físic 1, no està tapada. Tenim un impacte d'alta energia amb lesions potencialment greus. Tenim accés ràpid i segur, vale, per aquí a l'entrada i per l'altre cantó. Vale? Vale. S'ha de moure el cotxe per entrar? No s'ha de moure el cotxe. Tenim dos accessos. Teniu accés per sanitari, vale, i per esquirol. Per l'altre, vale. Vale? Quan estigui estabilitzat ens podem acostar riscos eliminats, accedim. Vale. Està de moment conscient. Apropa't aquí. Ara et dic si pots apropar-te més. No són les cames. No són les cames? Vale, senyors, cotxe B dièsel, moto de benzina. Pol, estabilitza'm aquí, sisplau. Sospito benzina, cotxe. Ho intentarem, sí. Sí? Sí, ho intentarem. Vale. D'acord, continuo. Lo just, vale? Sí, lo just. Pol, com tens allò? Vale, Pol? Vale, Pol? La moto està solidària, no pot sortir. Vale, d'acord. Ho tenim estabilitzat aquí? Ho tenim estabilitzat aquí? Pugui, no? Vale. No tenim encara primària. Vale. Vale, perfecte. Eric, aquest cotxe, si podem el traurem, ho intentarem, eh? Pugi, imprescindible. Aquí hem de fer un puntal, perquè intentarem treure'l. Així com és cap aquí, de moment t'he ficat el sec, vale, perquè el puguem treure. Primària, sí. Feta. Si quan... Sí. Intento ficar-te aquí. O descarrega aquí. Vale. Aquest està preparat per treure'l, vale? Vale. Vale. Tenim primària acabada d'aquell? Cotxe, primària acabada. Whisky, Claus. Molt bé, Claus. Tenim airbags, a veure, 4 airbags, cortines. Cortines, no veig. Vale, 4 airbags. Dic... Vale, d'acord. Vas preparant amb la... Nada, jo, vale. Molt bé, senyors. Albert. Albert, el confirmes? No hi ha fitxa de rescat? No hi ha fitxa de rescat. Vale. Les tinc jo, sí. No hi ha més risc contra el motor, però tenim presència de tots els carrers. Vale. Vale. Perfecte, rebut. Vale, perfecte. Pugui. Cotxe B, airbags. Quan ho tinguis. Té freno de mà. Vale, rebut. Albert, com es diu la víctima, Albert? Diu Marc. Marc, sóc el comandament de la intervenció, sóc el Lluís Mi. Estaràs tota l'estona amb el druida i amb l'Albert, vale? Vale. Vale, ho tenim? Pugi, ho tens? Vale. Empaquetant amb la New Jersey, vale? Vale. Voldràs un aquí? Vull retirar aquest cotxe, si sí? Podem, i si no, canviarem. Ho tenim allà? Vale. Eric! Vigila, retirarem el vehicle, vale? Qualsevol moviment m'ho dius. Vale, no et preocupis, simplement vull saber moviment. Tapa'l, tapa'l. Sí. Comencem a moure. Tenim fre de mà fora? Vale. Pol! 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 Vale.
Digues. És que hi ha unes banquetes sota el meu cap i no li caigui el cap de la víctima que movem el cotxe. Això, perquè estic tocant amb el... Vale. Vale, ho veig. Som-hi, ho provem? Sí, ho provem, eh? Suau-me'n primer. Un, dos, tres. Pare, un moment, para. Para. Vale, tornem a provar. Sí. Vale, proveu. Suau, suau. Obrirà el portó, però el cotxe no es mou. Eric, obrirà el portó, vale? És el portó. Eric, anem baix. Pots... Vale. Pol, vine aquí. Fes-li canvi de mans. Entra tu aquí. Oh, ja va ell. Pol, canvi de mans. Amb l'Eric, fica't aquí, que obrirem el portó. Vale? Sí. Què necessitaràs? Tens primària, passa-me-la. Es diu Marc, 44 anys, conscient. Lluís, me'n poso per aquí jo, els deixo espai allà. Lleugerament desorientats, freqüència respiratòria lenta, paràmetres hemodinàmics, alterats també, polsos i pèl·lics, cianosis. Vale. Estem parlant de possible trauma, xoc. Xoc hipovolèmic, vale. Perdó, xoc. Possible. Medular, vale, d'acord, rebut. Vale, senyors, continuem amb víctima estable, vale? Possible xoc medular. Comencem a fer espai. Veniu cap aquí, senyors. Pol, vine. Vale, us explico. Pla B. El pla B és el seient del mig, vale? I el de dalt. Fem aquest espai, vale? Els dos seients hi sortirien per dalt, el pla B, vale? I el pla A serà... Retirem aquest tros de sostre. Tirem portó i retirem aquest tros de sostre o el dobleguem, vale? Poder fer frontis a frontis i sortim per aquí. Sí? El seu seient no el tocarem. Intentarem no tocar-lo, vale? Okay. Hem rebut? Ho hem entès o no? Sí? Pla, perdona, pla A? Pla A és, un cop ja hem aixecat els dos seients, sí. Podem fer frontissa. Un cop retirat aquí? El portó, frontissa aquí, frontissa allà, mocador, vale? I sortirem per aquí. Sí? Okay. Sí? Ho heu entès? Ho heu entès? Vale, zones. Víctima anirà aquí darrere, la zona d'eines la podem apropar aquí una miqueta i restes allà davant. Sí? Dubtes, suggeriments? No. Canya, senyors, canya, va. Vinga, va. Vaig a... No. Digues, Eric. Sí, sí, sí. Si agafes el vidre de la seta, el podré posar allà i això quedarà lliure. Vale, no et preocupis. Si trenquem aquest vidre, no. Vale, perfecte. Pol i Pugi, necessito gestionar el vidre petit d'allà. Vale. Vas tu, Pol? Gestioni el vidre. Què deies, vinga? Aquella corda. Sí. Vinga, i quan acabis... Vale, vale, no, ja està, ja em va bé. Molt bé, senyors. L'escenari continua estable i segur. Vale, protecció, tothom, Pol. Vale, protegim a l'Eric. S'entaca. Aquí, molt bé, i a la víctima. Molt bé. Endavant, Pol. Aquest també, s'entaca. Fes-li un canvi, que l'Eric sortirà d'aquí. Neteja-li, tapa-li els vidres. Treu-li d'aquí. I prepara separador. Cuidado que tenim el cap de la víctima. Cuidado. Estic lliure. No, vale. No cau, eh? Pues lliga-ho a dalt, o que no molesti, vinga. Vale, ho tenim, senyors, preparem separador.
Cat, comandament. D'acord, rebut. No reclina una. Vale. Està compromès endavant i endarrere. Vale, no, no es preocuparà. D'acord, rebut. Vale. Necessito que prepareu els talls, Eric. Que prepareu els talls del mocador, vale? Albert, Albert. Albert. Té secundària, Albert? Té secundària o no? Vale, vigileu que no caigui, eh? Molt bé, molt bona feina. Aquí estem molt a prop de la víctima, vale? Aneu en compte. Eric, o sigui, Santa, tens secundària? Passa'm-la. Els paràmetres ventilatoris i hemodinàmics continuen exactament igual. Sí. Confirmo un xoc medular. Vale. Com a secundària, l'única troballa important han sigut la falta de sensibilitat i de mobilitat amb dues extremitats inferiors de tràmits cap avall. Vale. Necessitem l'extracció ràpida perquè hi ha exposició. D'acord. D'acord, rebut. Vale, senyors, apretem una miqueta el cul. Senyors, continua estable la víctima. Allà, allà, Eric. Has restabilitzat, eh, Jordi, m'has dit? Vale, perfecte. Molt bé, senyors, tenim pla B fet. Preparem-la, Jordi. Preparem-la. Dos, tres talls. Vale, el vidre aquest. El vidre aquest, senyor. No es pot treure perquè compromet la víctima. Pol, però lliga'l, lliga'l. Pots lligar-lo? Sí. Tallo aquí, eh? Aquest vidre, Pol, l'hauré de gestionar, vale? Pugi. Anem a destapissar, Pugi, al mocador. Vale. Vale, vigilem els vidres que regisquen per sota, vale? Vale, endavant. Boca nasal també, molt bé, senyors, molt bé. Vinga. Vale, no caigo ni en vidre. Vale, vull que recuperis tot aquest material i tapis els vidres. Molt bé. Molt bé, senyors. Com va el seient de davant, Pol? Vale. Sí? Doncs podem començar? Vale, retireu el que s'obri, retireu d'aquí. Treballem endreçats, senyors. Molt bé, bona feina. Vinga, va, som-hi. Albert, Albert, el pla B fa estona que el tenim, eh? Sempre, els dos plans són... Sí, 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 els dos plans i tres. Ara anem a fer un això i si no treurem això. Digues, Pol. Perfecte. Pol, aquest seient què? No es pot treure perquè comprometem la vale, víctima. Doncs ja està. Anem a fer, mocador. Vale. Vale, perfecte. Amb eines hidràuliques. Vale. Molt bé, molt bé les proteccions, senyors. Endavant. Ja t'acullo, ja t'acullo. Tu passes a baix i tu passes aquí. Tu passes a baix, vale? Tu passes aquí. Ja t'acullo, ja t'acullo.
Vale, quan diguis. Vale, a dalt. Endavant. Puji, ens faltarà un tall aquí baix, eh? Un tall d'alívio aquí. Necessitem un tall d'alívio aquí baix. Vale, protecció, Jordi. Protecció. Molta atenció, estem molt a prop de la víctima, senyors. Molt bona feina. Vinga, va, una empenteta més. Vale, vigilem, eh, Jordi? Vale. Vinga, va. Tallem muntant. Vale. Endavant. Perfecte, rebut. Dóna-li angle, dóna-li angle, Pol. Dóna-li angle. Vale, perfecte. Preparem la fusta. Fusta, Pol. Pol, això cap allà, fusta cap aquí. Vinga, va. Com ho veus? Serra o cisalla? Serra, prepara-hi serra. Què et fa falta, Puji? Provem a doblegar, Puji. Provem a baixar, provem. Vine cap aquí. Provem a doblegar. Molt bé. Vale, protegim, senyors. Vinga, va. Fusta, perfecta. Molt bé, senyors. La zona continua segura i estable. Ens retirem eines, fora guants. No. Albert, amb dos i mig. Senyors, passo el comandament al sanitari per l'extracció. Rebut. Molt bé, Puig, està perfecte. Retirem. Xoc medular. Sí. Col·locats. Silenci. Molt bé. Nois, heu rebut pont? Rebut pont, eh? Quan em diguis aquesta cabra, els picaré. Vigila, Pol, vigila el cap que no toqui, vale? Agafes cap, vale? Control cervical. Vale, vaig pel lateral. Vaig a donar suport a dins d'aquí, eh? Aquí, al costat, eh? Davant.